Responsabilitat dels governs i acció humanitària urgent. Així podríem resumir el contingut del manifest que la plataforma Cardedeu acull ha lliurat a l'alcalde Enric Oliver juntament a les 536 signatures que el recolzen. La plataforma ha demanat que faci arribar aquestes signatures a la institució competent de resoldre el conflicte humanitari i li reclama compromís municipal en suport als refugiats. Mercè Clos, Carlos Mira i Eva Rizabalaga han estat els representants de Cardedeu Acull que han fet entrega de les signatures. En la reunió mantinguda amb l'alcalde Enric Oliver i la regidora d'Acció Social Laia Muñoz, els activistes van demanar també la implicació d'altres regidories per tal de continuar treballant en aspectes com la sensibilització en l'àmbit educatiu. Per la seva banda, l'alcalde Enric Oliver va lamentar la incapacitat per trobar una resposta al conflicte i va qualificar de desesperant la situació, tenint en compte el que considera un fracàs per part de les administracions.